Ei, sabeu què és un tramvia? Doncs mireu, és un vehicle de transport de viatgers que funciona amb un cable elèctric i circula per uns raïls de ferro que hi ha al terra dels carrers. Ara ja no n'hi ha. A Barcelona només en queda un, li diuen el tramvia blau, i va al parc d'atraccions del Tibidabo. Un dia, si voleu, els hi podeu dir als pares que us hi portin. Doncs bé, segueixo-me el conte. Hi havia una vegada un tramvia petitet que es deia Drink. Li van posar aquest nom pel soroll que feia la campaneta que portava per avisar els viatgers i alertar els vianants. Ja no el deixaven circular per la ciutat i estava molt trist tancat a la cotxera. El director que manaven allà va decidir vendre'l com a ferralla. Però se'n van enterar els nans elèctrics, que són aquelles guspires que salten i corren pels cables, de color blau, vermell, blancs. I aquests van decidir ajudar en Drink. Drink, entrarem al teu motor i et podràs moure de nou. I així va ser. El van deixar com nou i va començar a bellugar pels carrers de la ciutat. Tothom se'l mirava meravellat. Els nens el saludaven i tot. En aquestes que el tramvia va veure una nena a la vorera que plorava desconsolada. I en Drink li va preguntar qui era i que per què plorava. «Ai, soc l'Anna. Jo ploro perquè la meva mare també plora», li va contestar. «Oh, i per què plora la teva mare?» «Perquè el pare ha perdut la feina i ja no podem viure a casa nostra». «Ei, puja, Anna, que anirem a veure'ls». I sí, van trobar el pare, la mare i el germà petit. En Drink, rumiant, els va fer aquesta proposta. «Mira, posarem els vostres mobles dins del tramvia. D'ara endavant seré casa vostra». Quina alegria van tenir! En Drink va sortir de les vies i es va parar a un prat que hi havia al davant de la casa d'aquesta gent. Els veïns els van ajudar a baixar els mobles i posar-los al vagó. El van pintar de colors i van posar plantes al voltant. Però l'endemà es va presentar el director per dir-li a en Drink: «Has de tornar a la cotxera, no serveixes per res i t'hem de vendre per ferralla». «No, senyor director, no sóc inútil. Serveixo de vivenda a una família que ha perdut la seva llar». El director no era dolent i, en veure l'alegria de la família i el suport dels veïns, es va eixugar una llàgrima i va assegurar que no molestaria més en Drink, ja que feia un servei tan excel·lent. Ai, els nans elèctrics van celebrar una gran festa de focs artificials i van fer que hi hagués corrent elèctrica per l'estufa, la cuina, la planxa, les bombetes. La companyia elèctrica no en tenia res de res. I el director li va donar una feina a la companyia de transport, al pare de l'Anna. I entre tots van aconseguir salvar el petit tramvia Drink. I és que la unió fa la força.